Bona tarda, us saludem des de la sala de plens de l'Ajuntament de Santa Perpètua, on començarà en breu el ple del Consell Infantil Municipal de Santa Perpètua per tractar la reducció dels plàstics d'un sol ús. L'alcaldessa de Santa Perpètua donarà la benvinguda als participants d'aquest ple del Consell Infantil Municipal. Bona tarda. Molt bé, doncs, molt bona tarda a totes i a tots. Benvinguts a aquesta sala de plens. Vull donar la benvinguda en primer lloc als membres del Consell Infantil Municipal, als representants de l'alumnat de les escoles de Santa Perpètua i dels grups municipals de l'Ajuntament a la sessió d'aquest òrgan de participació del curs escolar 2022-2023. Seguidament, li passo la paraula al senyor Francesc Consuegra, com a secretari del Consell Infantil Municipal, perquè doni lectura al decret de constitució i de nomenament dels membres d'aquest òrgan de participació. Endavant, secretari. Sí, bona tarda. És el decret de 27 d'abril d'enguany, que diu: l'article 4 dels Estatuts del Consell Infantil Municipal disposa que el ple d'aquest ens estarà integrat pel president, que serà l'alcalde, i la regidora que en qui delegui, una vicepresidenta que serà un o una regidora anomenat o anomenada per l'alcaldessa, un regidor o regidora en representació de cada grup municipal, dos representants de cicle superior de primària de cadascun dels centres educatius del municipi proposats pel Fòrum d'Escola. Vistes les propostes presentades, també disposen els esmentats estatuts que els membres del ple seran nomenats per l'alcaldia mitjançant decret i que correspon a la presidència nomenar el secretari del Consell. És competència d'aquesta alcaldia l'adopció d'aquesta resolució de conformitat amb l'article 53 del Decret Legislatiu 2003 de 28 d'abril, pel qual s'aprova el text refós de la Llei Municipal i de Règim Local de Catalunya. Per tot això, resolc nomenar com a vicepresident del Consell Infantil Municipal el regidor senyor Pere García Gómez. Segon, nomenar com a representants dels grups municipals al ple del Consell Infantil Municipal els següents regidors, regidores o representants com a portaveus dels respectius grups municipals. Grup de Santa Perpètua en Comú, senyor Adelino Macías González. Grup del Partit dels Socialistes de Catalunya, senyor Antonio Egea Corbalán. Grup d'Esquerra Republicana de Catalunya, senyora Montserrat Viñallonga Flores. Grup de Ciutadans, senyor Kevin Romero Navas. Nomenar com a representants dels centres educatius del municipi al Consell Infantil Municipal a les següents persones. Representants de l'escola Bernat de Mogoda: Ainara Salazar Miranda, Akram Handam, Adama Dramé i Waha Dramé. Representants Escola Tabor: Vinyet Alonso Gómez, Noa Sanz Hernández. Representants de l'Escola Santa Perpètua: Esther Ruiz Landauro, Eneco Xavier Moyano Sánchez Aguililla, Mariona Bufill García, Aimé Rodríguez Chumpitaz. Representants de l'Institut Escola Santiga: Lola García Hernández, Jana Jornet Sánchez, Maria Maimo Medina, Mohamed Matmer, Paula Vargas Arcos, Martí Valls Torres. Representants de l'Escola La Florida: Aroa Redondo Alburquerque i Vital Barcenilla Cara. I representants del Col·legi Sagrada Família: Marina Salazar Mejuno, Megan Alfonso González, Sofía Cruz Núñez, Carla Hinojosa Merino i Claudia Aguado Caballero. I quart, nomenar secretari del Consell Infantil Municipal el senyor Francesc Consuegra Giner. Moltíssimes gràcies, secretari, i una vegada ja constituït el Consell, li passo la paraula al senyor Pere García, regidor d'Educació de l'Ajuntament, perquè ens dirigeixi unes paraules. Endavant, regidor. Moltes gràcies, alcaldessa. Sigueu benvingudes i benvinguts al ple del Consell Infantil Municipal. En primer lloc, deixeu-me felicitar-vos per la feina que heu realitzat durant tot aquest curs escolar. Tenim moltes ganes d'escoltar les vostres propostes, que són fruit de la gran capacitat de treball i del poder creatiu que teniu. De ben segur que tothom que es troba en aquesta sala té ganes d'escoltar aquesta mirada d'infant, mirada en la que no us imposeu límits que sovint ens imposem als adults quan volem resoldre problemes. I que per això les vostres propostes solen tenir una capacitat transformadora que nosaltres hem de recollir i intentar dur a la pràctica. Tanmateix, vull remarcar que em sento molt orgullós del vostre treball en comú i de la col·laboració entre totes les escoles de Santa Perpètua de Mogoda.
Així doncs, ens demostreu que treballar més enllà de la pròpia escola és possible i desitjo que hagi estat molt enriquidor per vosaltres. A la primera trobada del Consell Infantil us vaig fer l'encàrrec de treballar la reducció de plàstic d'un sol ús. Us he vist treballar i us agraeixo l'esforç que heu fet. Heu reflexionat sobre el tema i sóc molt conscient que heu desenvolupat l'esperit crític i d'anàlisi per a cercar solucions. Ja per finalitzar, agrair la col·laboració del professorat que us acompanya, a les famílies que heu estat presents i heu donat suport a aquests nois i noies per la realització d'aquest treball. I també a tots els professionals que han fet possible la realització un any més del Consell Infantil Municipal. Així doncs, espero que no que n'hagueu tret profit i que en guardeu tan bon record com una bona experiència del vostre pas pel Consell Infantil Municipal. Us encoratjo a continuar treballant per Santa Perpètua de Mogoda. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, regidor. Dir també que el Consell Infantil Municipal és un marc de participació que contribueix a promoure els valors cívics i democràtics de la nostra societat. Vosaltres sou el futur de Santa Perpètua. No és la primera vegada que visiteu la sala de plens de l'Ajuntament. Quan l'heu visitada amb les vostres escoles, sempre us he dit que de grans podríeu seure en aquestes cadires sent regidors, regidores, alcalde o alcaldessa. En aquesta ocasió, els alumnes de 5è i 6è de primària de Santa Perpètua heu tractat l'encàrrec fet per l'Ajuntament sobre la reducció dels plàstics d'un sol ús. Un treball per expressar les vostres opinions i fer propostes per donar-li la volta a aquest problema que tenim. Després de tot el treball i de totes les reflexions que heu fet, haureu comprovat l'enorme presència dels plàstics a les nostres vides i els seus efectes negatius sobre la natura i els éssers vius. Segur que haureu vist imatges de les illes de residus de plàstics que s'estan creant al mar i com afecten aquests residus a la vida de molts animals marins. Sens dubte, hem de contribuir a que això no passi. Crec que ara, però, el més important i el que estem esperant tothom és que ens expliqueu el treball realitzat i per això us dono la paraula als representants dels alumnes. Endavant. Bona tarda, senyora alcaldessa, equip municipal, professorat, familiars, companyes i companyes. El meu nom és Vital i sóc l'alumne de l'Escola de Florida. Som els infants respectats, el Consell Infantil Municipal i estudiants de 5è i 6è de primària de les Escoles Santa Perpètua de Mogoda, l'Escola Bernat de Mogoda, l'Escola Santa Perpètua, el Col·legi Sagrada Família, l'Escola Tabor, l'Institut Escola Santiga i la Florida, l'Escola de Florida. Nosaltres som la cara visible de tot un equip de treball. Més d'una vegada vintena de nens i nenes del municipi ens hem reunit mensualment els dimarts de 5:45 a sobre un conjunt d'aspectes on la infància de Santa Perpètua de Mogoda hi té molt a dir. És un plaer poder ser tots i totes presents en aquesta sala exposant algunes dels aspectes més treballats al llarg d'aquests mesos. Avui us explicarem la temàtica treballada d'aquest any com gestionat i
demernats aspectes interessants i destacar per concloure manifestarem algunes propostes de millora que prestem classificades en quatre nivells. A, nivell personal. A, nivell familiar. Nivell escolar i nivell municipal. Comencem. Bona tarda, em dic Noa i estudio a l'Escola Tabor. L'encàrrec que hem rebut aquest any i pel que hem estat treballant a les nostres trobades mensuals ha estat la reducció de plàstics d'un sol ús. Un tema que ningú pot discutir, que és imprescindible abordar, ja que vivim envoltats de plàstic, un material inventat fa 150 anys i que s'ha convertit en l'element de fabricació principal en els nostres temps per ser resistent, lleuger i barat. El consum de plàstics continua creixent i és de sobre conegut que sobre els nostres oceans i les nostres aigües estem deixant una empremta que deteriora ràpidament la seva salut i amenaça la seva capacitat de proporcionar molts serveis essencials per a la supervivència de la humanitat present i futura. El sobreconsum de plàstic probablement és la causa principal, atès que avui dia no és estrany veure com la major part dels productes estan fets o contenen plàstic. El nostre menjar està embolcallat per nombrosos plàstics i comprem més plàstic per aportar-lo a les nostres cases, com per exemple les bosses de plàstic. Aquest fet cal sumar-li els plàstics d'un sol ús, com les palletes, bosses, ampolles, gots, plats i coberts. Aquests productes són fàcils de fabricar i d'usar, però molt difícils d'eliminar. Perquè tingueu una idea, una ampolla de plàstic triga aproximadament uns 500 anys en descompondre's. De manera que el consum d'aquests plàstics fa que les nostres escombraries s'incrementin cada vegada més en el nostre planeta. Ens han explicat que el plàstic fa aproximadament 100 anys va venir a substituir la fusta i altres recursos per a fabricar utensilis. És cert que ens ha facilitat la vida durant aquest període fins als nostres dies, però com ja ens ha demostrat la ciència, els plàstics han generat uns efectes negatius i perjudicials a la nostra planeta. Hem après que els plàstics generen una sèrie d'efectes coneguts, tant si està present en la superfície com si cobreix els fons marins, ja que són una clara amenaça per als ecosistemes marins. Els plàstics poden perjudicar nombroses espècies marines perquè impedeixen la seva mobilitat i el bloqueig digestiu de les espècies, la qual cosa incrementa la pèrdua de biodiversitat a causa de nombrosos elements contaminants i complica el creixement de les espècies. A més, el sol i l'acció de les zones fan que el plàstic es descompongui en partícules més petites denominades microplàstics. Aquests acaben sent ingerits per les espècies marines i arriben fins i tot als nostres plats. Aquest és el tema que hem tractat i us volem presentar. Tot seguit us explicarem com han desenvolupat les diferents trobades d'aquest curs escolar. Dimarts 25 d'octubre de 2022 vam celebrar la primera sessió de representants d'aquesta edició del Consell Infantil Municipal. El senyor Pere García, regidor d'Educació, ens va presentar l'encàrrec de l'Ajuntament, treballar sobre la reducció de plàstics d'un sol ús. I també se'ns va explicar el funcionament del Consell Infantil Municipal. Bona tarda, sóc l'Ainara, de l'Escola Bernat de Mogoda. A la segona trobada, celebrada el dimarts 29 de novembre del 2022, vam intentar esbrinar més sobre el tema a través d'una presentació interactiva amb un conjunt de preguntes que feien referència a l'ús del plàstic a l'escala mundial i de manera conjunta. Vam respondre a les qüestions sobre com podríem minimitzar l'excés de plàstic,
Una de les conclusions a les quals vam arribar van ser, en comptes d'utilitzar ampolles d'aigua de plàstic, substituir-les per ampolles d'acer inoxidable, que conservin l'aigua i que siguin reutilitzables. Substituir les palletes de plàstic per les de metall. D'aquesta manera, les podríem fer servir diverses vegades i contaminaríem menys. Portar bosses reutilitzables des de casa per anar a comprar. Així evitaríem l'acumulació de bosses de plàstic. Així doncs, en aquesta trobada vam poder ser conscients de la quantitat de plàstic que utilitzem diàriament i dels efectes negatius que produeix al medi ambient. La tercera trobada va tenir lloc el dimarts 31 de gener del 2023, on vam treballar el concepte de les 5 R's ecològiques: reduir, reutilitzar, reciclar, recuperar i reparar. Per això ens vam dividir aleatòriament per 5 grups per reflexionar i considerar les 5 R's ecològiques com a resposta per la millora del medi ambient. Tanmateix, cada grup havia de meditar sobre el significat del concepte i les accions que implica cada R ecològica. Vam tancar la sessió fent el plantejament d'accions de cada R ecològica i així poder reduir els efectes i conseqüències negatives que experimenta el nostre planeta. A partir d'aquesta trobada vam adquirir conseqüència que per canviar la tendència d'aquests efectes mediambientals depèn de tots i totes nosaltres. Si prenem la decisió correcta i fem el que està al nostre abast per aprofitar els recursos, aconseguirem que entre tots i totes un futur millor per al nostre planeta, per a les futures generacions i per nosaltres mateixos. Bona tarda. El meu nom és Lola i vinc de l'Institut Escola Santiga. A la sessió del mes de febrer vam dur a terme un taller anomenat Els 4 racons. En el primer racó vam haver de passar tot el plàstic que vam portar durant les anteriors sessions i apuntar el total de quilograms. Després vam reflexionar sobre què podríem fer per reduir-ne la quantitat. En el segon racó, amb la disposició d'un llistat amb diferents objectes, havíem de dir quant de temps trigaven en descompondre's. Seguidament, vam reflexionar sobre què passaria si aquests objectes acabessin a terra. En el tercer racó, havíem de dibuixar en un full com seria una vida sense plàstic i una altra amb plàstic. Posteriorment, vam pensar sobre els diferents efectes negatius que presenta un món amb plàstic. Finalment, en el quart racó, havíem de crear un eslògan reivindicatiu de la temàtica del Consell. Durant la cloenda vam compartir entre tots i totes el que havíem fet i vam extreure diverses conclusions que hauríem de fer per arribar a minimitzar l'ús dels plàstics. Una de les conclusions a les quals vam arribar va ser que les fàbriques utilitzin diferents materials envasats més sostenibles, com ho són els envasos ecològics. Aquests són una alternativa sostenible als envasos de plàstic convencional pel seu menor impacte ambiental. Un altre tipus d'envas ecològic que vam pensar són els envasos biodegradables. Es tracta d'envasos fabricats amb material sostenible que en les condicions de biodegradació adequades acaben desapareixent sense deixar residus ni restes de microplàstics a la natura. D'aquesta manera, evitem que els residus romanguin llargs períodes de temps en abocadors o a la naturalesa i gràcies a la seva pròpia estructura química acaben desapareixent sense generar contaminació. Bona tarda, el meu nom és Carla i estudio al Col·legi Sagrada Família. A la cinquena trobada, celebrada el dimarts 21 de març, vam fer una activitat que consistia en celebrar un judici del plàstic amb l'objectiu de jutjar-lo. Per realitzar-la, ens vam distribuir de manera aleatòria per tal de formar tres grups diferents. El primer grup tenia assignat el rol dels advocats i advocades, que es van encarregar de defensar el plàstic, és a dir, explicar els avantatges que comporta l'ús del plàstic. En canvi, el segon grup tenia el rol dels fiscals i se'n van ocupar de condemnar el plàstic, exposant els problemes que es generen amb el seu consum. Finalment, el tercer grup van adoptar el rol dels jurats i van ser els responsables de decidir si consideraven culpable o no el plàstic. Al final de la sessió ens van reunir tots els grups per celebrar el judici.
Els i les fiscals van començar exposant les problemàtiques que comportava fer ús dels plàstics, com és el cas dels mars, destí de molts d'ells i que perjudiquen seriosament la salut dels ecosistemes aquàtics. També van explicar la contaminació de l'aire, que implica la fabricació del plàstic, ja que allibera una quantitat variada de toxines. Però a més d'això, molts dels plàstics a escala mundial són cremats, alliberant així molts altres components tòxics que es provoquen problemes de salut. No obstant això, els i les fiscals van destacar la importància de buscar altres alternatives per substituir el plàstic per altres materials renovables i naturals, com pot ser la fusta. Seguidament, els i les advocades es van manifestar sobre els avantatges que suposava l'ús del plàstic a la nostra vida quotidiana. Aquests defensaven l'idea que el plàstic no és un problema pel medi ambient, si es gestiona i s'utilitza de forma correcta, amb un ús conscient i responsable. És una opció sostenible i ecològica. Per finalitzar el judici, els jurats van emetre el seu veredicte. Van considerar un empat entre els advocats, advocades i les fiscals. Bona tarda, em dic Aimé de l'Escola Santa Perpètua. A la darrera trobada van fer una dinàmica ludística per promoure el reciclatge, la reducció d'ús de plàstic i incentivar l'adquisició d'hàbits en consonància amb la natura. Aquesta activitat va consistir en crear un objecte fent servir tots els plàstics que vam anar portant a les anteriors sessions. Per dur a terme l'activitat, van poder optar en desenvolupar-la de manera individual o en parelles. Val a dir que amb tot el plàstic que vam portar vam aconseguir fer diferents objectes. Alguns d'aquests van ser un coet, un rellotge de sorra, un portallapis, un braçalet, entre altres. Paral·lelament, la publicitat i el comerç tradicionals ens impulsen diàriament al consum massiu. La seva lògica és la de reemplaçar immediatament les coses per altres noves. No interessa si encara serveixen, si es conserven o si les pot donar a un altre ús. És per això que en reutilitzar coses evitem que les empreses fabriquin altres noves i es posin en marxa processos extractius que, en la majoria dels casos, causen danys mediambientals. Tanmateix, si reutilitzem coses, el nivell dels residus disminuirà i els ajuntaments invertiran menys recursos en el seu tractament i eliminació. El plantejament de la creació d'un determinat objecte es va conscienciar sobre la contaminació derivada del plàstic i de la necessitat de reduir-lo, reutilitzar-lo i, en darrer lloc, reciclar-lo. A més, quan fer circular els objectes entre persones dels nostres cercles socials, no sols estem allargant el seu cicle de vida, sinó que, a més, promovem valors socials com la solidaritat, l'equitat, l'altruisme i el compromís amb la sostenibilitat del planeta. A la cinquena trobada, celebrada el 21 de... No. Sí. Vale. El 21 de març va fer que consistia... Ah, no. Sí. Com a membres del Consell Infantil Municipal, també hem tingut l'oportunitat d'intervenir i participar en el programa La Tortúria de la Ràdio, amb la Gemma Abasolo. Us animem a consultar la web de la Ràdio del Poble per escoltar el podcast. Destacar que en la darrera trobada també van treballar les propostes que avui us presentem sobre la reducció de plàstic d'un sol ús, destacant que volem millorar la situació actual i per això necessitem la vostra col·laboració i suport.
Hem elaborat un recull amb les propostes que volem fer a l'Ajuntament, a les escoles, a les famílies i a nosaltres mateixos. Així doncs, us exposem les propostes que hem concentrat des del Consell Infantil Municipal. Pel que fa a nosaltres com a nois i noies. No utilitzar ampolles d'aigua de plàstic. Podem substituir-les per ampolles d'acer inoxidable i que siguin reutilitzables. En comptes d'embolicar l'entrepà en paper film transparent o paper d'alumini, embolicar-lo amb el book and roll, que és una opció molt ecològica i sostenible. Per substituir els plats i coberts de plàstic d'un sol ús i que generen grans quantitats de residus, es pot optar pels fets amb bambú. En l'àmbit de la família, ens agradaria que les famílies, a l'hora de fer la compra, compressin productes sense embalatge de plàstic. Ens agradaria que les famílies, a l'hora de fer la compra, tinguin en compte altres opcions més sostenibles, com ho són els productes a granel. Ens agradaria que les nostres famílies establessin i ens incentivessin a portar nous hàbits més sostenibles, com per exemple no tenir com opció comprar productes d'un sol ús, com plats, gots o coberts de plàstic. Que les famílies siguin conscients de l'ús de plàstic. Prendre nota de quina quantitat de plàstic que s'utilitza a la vida diària i buscar maneres de reduir el seu ús. Així com tractar de triar de manera conjunta alternatives més sostenibles sempre que sigui possible. Que les famílies ens parlin de la importància de reduir el consum de plàstic i comparteixin aquests consells per ajudar a inspirar els altres a fer canvis positius en els seus hàbits diaris. Donar una segona oportunitat a determinats envasos. A l'escola. Ens agradaria que des de les escoles es fomenti l'educació ambiental. Per això es poden realitzar campanyes educatives per a fomentar la consciència ambiental i la importància de reduir el consum de plàstic. Ens agradaria que estiguessin a terme tallers i activitats pràctiques per ensenyar a l'alumnat com reciclar i reduir el consum de plàstic d'un sol ús. Fomentar pràctiques de reciclatge i reutilització. Es poden col·locar contenidors de reciclatge a les aules i en àrees comunes i utilitzar materials reciclats per dur a terme projectes. Per part de l'Ajuntament, ens agradaria que els supermercats regalessin bosses de roba, que els ajuntaments inverteixin diners per a posar més contenidors d'escombraries i que aquestes tinguin un eslògan. I introduir màquines que donen diners a canvi del plàstic. Per part de l'Ajuntament, a l'hora de comprar els medicaments que ens ho donin en pot reutilitzable, ens agradaria rebre xerrades informatives i activitats que tinguin com un objectiu conscienciar sobre el consum de plàstic de sol ús. Ens agradaria que cada 15 dies us s'organitzin un voluntariat de recollida de plàstics. Informar-vos que en el blog consellinfants.wordpress.com, entre moltes altres coses, fem una recopilació de cada trobada. És una manera que els companys i les companyes que no poden venir es puguin assabentar del que hem fet. Les famílies també poden saber que estem treballant i que és molt útil per les nostres tutores i tutors, perquè així podem treballar-ho a classe. Us convidem a donar-li un cop d'ull. I això és tot. Desitgem que les propostes presentades puguin resultar
d'utilitat a altres infants i a les escoles de les famílies i a l'Ajuntament. Estem satisfets i satisfetes de poder posar el nostre granet de sorra per tal de combatre un tema de tanta importància i interès com és la reducció de plàstic d'un sol ús. Una vegada més, moltes gràcies per la vostra atenció i fins la propera. Vital, Noa, Ainara, Lola, Carla, Aimé, moltes felicitats. Ho heu fet genial, ho heu fet molt bé. I tant de bo tots aquests consells arribin a moltíssima gent i els puguem aplicar. D'aquesta manera tindrem un planeta millor. Per tant, moltes felicitats. I ara tenen la paraula els representants dels grups municipals de l'Ajuntament, que també són membres del Consell Infantil Municipal, i començarem pel senyor Kevin Romero. Endavant, regidor. Gracias, alcaldesa. En primer lugar, sumarme a la felicitación que os ha hecho Isabel. Habéis hecho todos un trabajo estupendo y habéis estado trabajando un tema que es un problema en nuestra sociedad, como es la reducción del plástico. A mí habéis comentado que el plástico afecta a los ecosistemas. Yo tengo un hobby, es que me gusta bucear y os puedo asegurar que en el mar, debajo del agua, hay muchísima basura. En cualquier playa en la que bucees, en cualquier lugar en el que te sumerjas, se encuentra basura, y eso es un problema que solo nosotros podemos reducirlo, porque somos los que lo generamos. Y todas esas iniciativas que habéis estado comentando, creo que es por donde tenemos que ir. Hacer pequeños esfuerzos personales nosotros, de cambio de hábitos, para al final conseguir un cambio mayor como sociedad. Me ha gustado mucho la actividad esta que comentaba Carla, la del juicio al plástico. Quiero felicitar también a los organizadores, a los dinamizadores del Consejo, porque me parece una actividad muy, muy interesante, porque sí que es verdad que el plástico ha supuesto un avance muy importante en la sociedad, nos ha hecho avanzar, y eso es indudable, pero tenemos que ir cambiando y encontrando otros materiales que nos ayuden en nuestro día a día y en nuestra vida, pero que no afecten tanto a los ecosistemas. Lo habéis dicho vosotros, la clave es reducir, reutilizar. Y lo que no podamos reutilizar, pues reciclarlo de la mejor manera posible. Y al final, lo habéis comentado también, los ayuntamientos destinan muchísimo dinero en poder tratar todos estos residuos y en poder darle otra vida. Y nosotros como ciudadanos tenemos que luchar porque ese gasto que al final pagamos entre todos pues sea cada año menor. Las campañas educativas que habéis comentado en las escuelas creo que también son esenciales para concienciar a los más jóvenes también de esta problemática, y que estos jóvenes puedan también concienciar a sus padres, porque muchas veces no son los niños, vosotros, los alumnos, los que vais a hacer la compra, los que vais a los supermercados y compráis, sino que son vuestros padres, vuestras familias, quienes van y quienes acaban generando esos residuos de plástico. Me he apuntado también lo del podcast, me lo escucharé cuando tenga un rato. Y también otra de las propuestas que habéis comentado, la de las máquinas de retorno, que te den algo a cambio del plástico que reciclas. Esa fue una propuesta que trajimos aquí a este ayuntamiento, creo que en 2019-2020, que fue aprobada por unanimidad en el pleno de este ayuntamiento, pero que finalmente, pues por H o por B, pues no se ha acabado de implementar, pero creo sin duda que es una muy buena iniciativa para fomentar el reciclaje y acabar con los residuos. Sobre el tema, pues la verdad es que no se le puede añadir ni un punto ni una coma, porque habéis hecho un trabajo estupendo. Y lo que sí que me gustaría es que esto que habéis hecho, esta actividad que habéis hecho ahora de involucraros en la sociedad, de trabajar todos juntos, sirva como chispa para que vosotros ahora, cuando vayáis creciendo, cuando os vayáis haciendo mayores, sigáis involucrados en la vida y en la sociedad del pueblo, en la vida y la sociedad de Santa Perpetua,
y participéis también en política, porque al final, oye, yo hace unos años estaba ahí sentado como vosotros y al final he acabado siendo regidor de este ayuntamiento, y creo que tenemos que ser todos nosotros como sociedad los que participemos activamente, porque si no lo hacemos nosotros, lo harán otros por nosotros y nadie mejor que nosotros mismos para decidir nuestro futuro. Así que muchas gracias por todo y ya está. Le paso la palabra a la alcaldesa. Gràcies, regidor Kevin Romero, del Partit dels Ciutadans. I té la paraula ara el senyor Joan Martínez, del Partit dels Socialistes. Endavant. Perdó, Antonio Egea. L'ha substituït. Antonio Egea, endavant, del Partit dels Socialistes. Gràcies, alcaldessa. Consellers, conselleres, si em permeteu que faci una prèvia. Gràcies, moltes felicitats a vosaltres, als nens i nenes, 5.385 nens i nenes que he tingut la sort de treballar i interactuar en els diferents consells infantils municipals des de l'any 2007 fins a l'any 2019. I per tant, com a regidor d'Educació, i a tots vosaltres i als vostres companys i companyes, moltes gràcies. I entrem en matèria, dit això, 5.700 tones. És la quantitat de plàstic que entra cada any a les aigües mediterrànies, segons el recent estudi de la ONG WWF, Organització Independent de la Conservació de la Naturalesa. Les conseqüències ja es noten a casa nostra. La costa barcelonina és la segona àrea més contaminada per plàstics al Mediterrani. Immediatament, després de llegir aquesta dada, el que pensem és quina pena. Quina pena, i cal reduir l'ús del plàstic. El plàstic ha sigut i és una solució per moltes de les nostres necessitats quotidianes. Però hi ha un punt d'egoisme en aquest ús. Quan l'utilitzem, pensem en ara i en avui, i no en què és un material que triga 500 anys a desfer-se, com bé ho he dit. Ni en el planeta que us anem deixant per l'acumulació d'aquest residu. Després, em ve al cap que la paraula sostenibilitat cada vegada està més buida de sentit, de contingut, i que en parlem, però parlem perquè és políticament correcta, perquè està de moda i perquè no es pot parlar en un altre sentit. Però mirant al nostre voltant, torno a dir, està buida de contingut. No fem suficient per evitar l'ús del plàstic. No som prou responsables amb el compromís. Pensant en tot el que en comprèn envasat en plàstic, no puc evitar recordar quan anys enrere, quan jo era jove o fins i tot petit, anaven a comprar begudes i l'aigua anaven a la font d'una muntanya a prop de casa i l'envasaven amb una ampolla de vidre i feien servir envasos retornables. Les garrafes d'aigua eren de vidre, igual que les begudes refrescants. Retornaves als envasos de vidre, es netejaven i es tornaven a omplir. I quan anaven a la tenda a comprar, anaven amb els cestos de mimbre o de palla i no utilitzaven bosses. I el pa també el portaven amb una bossa de tela. Ara, omplim bosses i bosses de plàstics d'un sol ús, que llancem al contenidor i confiem que es farà un bon reciclatge. Tot i així, apareixen plàstic per tot arreu. No sé, la veritat que no sé, en quin moment hem decidit anar enrere. Vull aprofitar aquest fòrum
per sumar-me a la crida que fan els consellers i conselleres i fer una aposta valenta per la reducció de plàstic i la seva reutilització. Nosaltres som els que hem fet malament. Nosaltres som els que ho hem fet malament. Sento dir-vos que sou vosaltres que teniu la responsabilitat d'arreglar-ho. I també gràcies al personal docent, gràcies a les famílies, també al personal de la regidoria d'educació i al personal de l'àrea de ciutadania. Moltes gràcies. Moltes gràcies, regidor. I té la paraula la senyora Montserrat Vinyallongre, del grup Republicà. Bona tarda a totes i a tots. Vull començar, evidentment, donant-vos les gràcies a vosaltres com a portaveus, com a representants de les vostres classes, de les vostres escoles. També donar les gràcies als educadors perquè us han acompanyat en aquesta tasca i a tot el personal de l'Ajuntament que ha dinamitzat aquest treball. És trist, quan exposeu el que ha passat, és trist. Un invent de la humanitat que va néixer per un bé, perquè evidentment el plàstic ha donat molts usos que són boníssims. Nosaltres, per comoditat, com deia l'Antonio, n'hem fet un abús. O sigui, de l'ús n'hem fet un abús. Quan nosaltres érem petits i només fa 50 anys, ja ho he explicat, el plàstic no era el dia a dia. Una cosa és fer-lo servir per les coses que han de durar tant de temps, que el plàstic és una cosa bona, però l'altra cosa és per la meva comoditat. Jo soc mare d'una noia, que és d'una noia i d'un noi, una mica més grans que vosaltres, i un dia va venir la meva filla enfadadíssima. Havien vingut a l'escola a fer-los una dinamització d'explicar-los això dels plàstics, i va venir enfadat amb nosaltres. I ens va dir, és que vosaltres ho heu enviat tot a pastar fang i ara ens toca a nosaltres arreglar-ho. I té tota la raó, us hem de demanar disculpes, perquè nosaltres, no només la gent de Santa Perpètua, la gent de tot el món, hi ha països que més, hi ha països que menys, però la gent de tot el món n'hem fet un abús tal que ara us toca a vosaltres arremengar-vos-a i pensar en aquesta manera de reduir els plàstics, sobretot aquestes coses d'un sol ús, que no tenen cap sentit. Quan arribem de la compra, quan arribem del supermercat, ens quedem parats de les bosses que portem, encara que haguem anat amb bosses, que les que siguin reutilitzables o amb cabassos o així, si comencem a guardar els aliments, que si el rebost, a la nevera, on haguem de guardar, quants embolcalls ja llancem directament. Vol dir que aquell embolcall ha tingut una vida útil molt curta i, com ens han explicat, 500 anys a desaparèixer del planeta. Si aquests 500 anys, quan ho heu dit, o sigui, fa menys de 150 anys que es va inventar el plàstic. La primera ampolla d'aigua o la primera ampolla de llet que es va fer servir, encara li queden 400 anys per desaparèixer. O sigui, hem fet les coses mal fetes. L'única esperança que tenim és que veiem uns joves amb força, amb coneixement, amb imaginació, estudien per eliminar els microplàstics del mar, del medi ambient, de l'aire que respirem. És l'únic avantatge que hi veiem. Aquest futur, que sou vosaltres, que estem segurs que ens traureu d'aquest embolic. En recordem-se que la reducció és la millor opció, la reutilització. I com heu dit vosaltres, ja no només fem servir 3 R's, les heu ampliat a 5, està molt bé. Reduir, reutilitzar, reciclar, recuperar i reparar. Les 5 R's les hauríem de tenir presents i ens les heu de repetir i repetir i repetir, perquè els grans ens hem tornat unes persones còmodes, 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 que no volem... Sembla que no volem fer aquests passos de portar a arreglar una cosa o de rentar i tornar-la a fer servir. I no és moment de ser ganduls, és moment de ser actius. Doncs moltes gràcies perquè ens heu explicat, seguiu treballant així i esteu a la recta final del curs, aprofiteu-lo, que us esperen unes vacances molt bones. Una altra cosa, per últim, us vull... El medi ambient ens agrairà el plàstic, també el consum, que baixem el consum d'aigua,
entre tots tenim un greu problema. L'aigua acompanya, és el segon problema, igual que la reducció de plàstics. Recordem-se'n que aquest estiu hem de vigilar molt amb l'aigua, recordem-se'n de tancar les aixetes, recordem-se'n de fer-nos dutxes curtetes i que cada un vigili amb l'ús responsable de l'aigua també. Una abraçada a tots. Moltes gràcies, regidora. I finalment té la paraula el senyor Adelino Macías, de Santa Perpètua en Comú. Endavant, regidor. Gràcies. Moltes gràcies. Bona tarda. Plàstic. D'un sol ús. Plàstic d'un sol ús. Però això també és plàstic d'un sol ús. Quasi bé plàstic. Molt d'això és plàstic d'un sol ús. Encara que la cosa sembli que no té volta enrere, vosaltres avui, amb aquests deures tan xulos que ens heu deixat i que hem agafat les propostes, ens heu donat una lliçó magnífica de que sí hi ha solució. Només cal treballar en aquesta línia que ens heu assignat i que no sigui per no fer-ho, que no sigui per no fer-ho. És veritat, el plàstic, com heu explicat, companys i companyes conselleres, el plàstic efectivament és una de les greus amenaces per la supervivència de l'espècie humana, però efectivament tampoc és a dir que no puguem fer el que s'ha de fer. Afegiria, per no extendre'm, una proposta més. Els alemanys, els noruecs, els danesos i alguns països més del nord d'Europa fa molts anys, i ara Portugal, el nostre país veí, fa molts anys que fan un reciclatge vora el 95% del residu plàstic via, com es feia abans amb el que ha explicat l'Antonio, no? Reutilitzen els envasos de plàstic com es feia abans amb el vidre, idènticament que es feia amb el vidre. I això el que fan és, fan servir els envasos de plàstics fins al final de la seva vida útil i d'aquesta manera han aconseguit un reciclatge 95% del plàstic. No està pas malament, segurament nosaltres és una de les propostes que podíem afegir a les molt bones propostes que ens heu vosaltres deixat i que ja us dic que afegim i inclourem en l'acció de govern. Moltes gràcies. Moltes gràcies, regidors. Un cop finalitzades les intervencions dels membres d'aquest Consell Infantil Municipal, només em resta felicitar, com han fet els regidors i regidores, a totes les persones que heu fet possible aquest magnífic treball i a tots vosaltres que heu realitzat durant aquestes darreres setmanes i que fa un momentet ens heu explicat. Heu fet una magnífica feina. Us vull felicitar perquè heu fet molt bona feina i, a més, molt ben feta. Heu fet un bon llistat de reflexions i de propostes per reduir els plàstics d'un sol ús en el nostre dia a dia, a la família, a l'escola i a Santa Perpètua. Penseu que aquest és un repte que hem d'afrontar sí o sí, perquè vivim en una situació d'emergència climàtica. Necessitem cuidar més el medi ambient, la natura, els mars i la nostra pròpia salut. Necessitem ser més sostenibles i cuidar el planeta, perquè no tenim un segon planeta per viure-hi, per tant, hem de cuidar el que tenim. Estic convençuda que la vostra influència es notarà a les escoles, a les vostres cases i a la ciutat en general. Crec que amb aquesta experiència del Consell Infantil Municipal podreu entendre millor què fan els regidors, regidores, alcalde o alcaldessa a l'Ajuntament. Perquè, en certa manera, això és el que heu fet en part de la feina dels càrrecs públics. Nosaltres també, regidors, regidores, el que fem és pensar, parlar amb la gent, discutir, acordar i, finalment, votar per decidir. Podeu estar convençuts i convençudes que prenem bona nota de les propostes que ens heu fet. Vull felicitar i agrair la col·laboració de tot el professorat de les escoles, el personal de la Unitat d'Educació de l'Ajuntament i també
a la unitat de comunicació que s'encarrega de que tota la ciutat s'assabenti del que avui s'ha parlat en aquesta sala. Moltes gràcies a tothom per la vostra participació. Us heu esforçat, heu fet un bon treball i no tingueu cap dubte que el que heu fet és contribuir a un futur millor del nostre poble. Molt bones vacances, ben merescudes, i moltes gràcies per tota vosaltres l'assistència en aquest ple. Gràcies i s'aixeca el ple. Doncs amb aquests aplaudiments... No marxeu, que hem de fer la foto. On la farem? Sessió plenària del Consell... A fora, José? Doncs vinga, seguim el José. Entre les propostes figuren utilitzar ampolles d'aigua de plàstic, substituir els plats i coberts de plàstics pels fets amb bambú, adquirir productes sense embalatge de plàstic, fomentar l'educació ambiental, fomentar pràctiques de reciclatge i reutilització, inversió en més contenidors, màquines que donin diners a canvi de plàstic o que cada 15 dies s'organitzi un voluntariat de recollida de plàstic. Han estat algunes de les propostes que s'ha realitzat aquesta tarda durant el ple del Consell Infantil Municipal. Aquest curs escolar, el Consell, format pel i les representants dels diferents centres educatius de Santa Perpètua, van rebre l'encàrrec de l'Ajuntament de treballar sobre la reducció de plàstic d'un sol ús. A les sessions que s'han celebrat mensualment a la sala del Casal Cívic i Comunitari s'ha treballat sobre aquesta temàtica i els infants han elaborat aquestes propostes de millora tant a nivell personal, familiar, escolar i municipal per poder millorar i fer de Santa Perpètua una ciutat més sostenible. Això és tot des de la sala de plens de l'Ajuntament de Santa Perpètua. Tornem la connexió als nostres estudis centrals. Molt bona tarda.